Hi havia una vegada un estany on convivien molts animals de petites dimensions. Hi havia cargols, papallones, erugues i moltes formigues. D'estiu va arribar a la comunitat una cigala. No gaire simpàtica, però sí molt estirada, altiva i orgullosa. Va començar a cantar amb una veu molt bonica i refinada i ben aviat va reunir al seu voltant a tots els animals de l'estany molt encuriosits. On has après a cantar tan bé? Que vens d'algun teatre? Que ets famosa? La cigala estava tan contenta d'aquell reconeixement que va decidir quedar-se en aquell estany tan bonic. Va buscar un lloc per instal·lar-se prop del cau de les formigues. Les formigues, reconegudes treballadores, eren molt organitzades. Unes exploraven llocs, altres carregaven menjar, altres ordenaven la despensa. Feia una setmana que la cigala s'havia instal·lat al seu nou cau. Cantava tot el dia, no feia res més. Tot l'estiu fas vacances, perquè et piquen massa sol, tant com en sons fent alegres. I
tarda, una de les formigues es va apropar a la cigala. Hola, estimada, que vols algun autògraf? No, gràcies. Només em preguntava si et quedaràs gaire temps en aquest estany. I tant! Aquí tinc un públic que m'adora i el que no puc pas defraudar. L'hivern ja s'apropa i és molt dur en aquestes terres. S'acaba el menjar molt ràpid. M'és ben igual. Aquí ara mateix hi ha un munt de menjar. Això no durarà gaire. Surt d'aquí, desagraïda! Com goses contestar-me? Que no veus que sóc especial? La petita formiga va marxar amb el cap baix mentre murmurava en veu baixa que ja arribaria el fred i aquella orgullosa cigala es penediria de les seves paraules. El temps va anar passant i va arribar l'hivern. Un bon dia la cigala es va adonar que s'havia quedat sola. Era un matí de molt fred. La boira s'havia fet present en tot l'estany. La cigala estava molt trista perquè ja no quedava res per menjar. Tot estava cobert de neu i feia molt fred. Portava molta estona buscant menjar quan va arribar a la porta del cau de les formigues i va picar. Si us plau, ajudeu-me o em moriré de fred i de gana.
Cigala, ja et vaig avisar i no em va ser cas. Tens tota la raó. M'he dedicat tot l'estiu a cantar i no he treballat gens. Ja em vas avisar, et demano perdó. La formiga, en escoltar les paraules sinceres de la cigala, li va obrir la porta i la convidà al seu cau. Espero que hagis après la lliçó. I tant! Et prometo que la primavera treballaré de valent, recollint menjar i prepararé el cau per l'hivern vinent. La formiga, veient que la cigala havia pres la lliçó, la va animar dient-li que de moment menjarien una mica i cantarien una cançó d'aquestes tan boniques que tots coneixem, un rock. Bé, doncs això és tot. Esperem que us hagi agradat i us desitgem bones vacances. Gràcies.
potser algú millor així, no? Eh? Dic que pugi anar la mama. Dic que pugi anar la mama algú. Blai, l'elefantet curiós. Explica la llegenda que fa molts i molts anys,
Els elefants no tenien trompa. En lloc seu, tenien un nas que de ben poc els servia. Al bell mig de la jungla, junt amb la seva bandada, vivia un petit elefant anomenat Blai. La primera cosa que li agradava més a en Blai era sortir a passejar cada matí per la selva, tot cantant i saludant els altres animals que trobava pel camí. La segona cosa que li agradava més d'aquest món era fer preguntes. Els altres elefants, carregats de saviesa i paciència, les hi solien respondre. Però quan preguntava què li agrada menjar als cocodrils, sempre obtenia la mateixa resposta. No siguis maleducat i no preguntis. Fins que un dia, cansat de sentir sempre el mateix, va decidir abandonar la bandada i cercar la resposta a un altre lloc. Va caminar i caminar fins que va veure un tucà a dalt d'un arbre. Puc preguntar-te una cosa? I tant! No arronsis el nas, atreveix-te i pregunta. Què els agrada menjar als cocodrils? El tucà no es va enfadar gens per la pregunta, sinó que li va respondre: jo també sé la resposta, però sé on viuen els cocodrils. Per què no vas tu mateix al riu i els ho preguntes? Tal dit, tal fet, el tucà i l'elefantet van estar caminant i cantant tot el matí fins que van arribar al riu. Allà, el tucà li va desitjar sort i va quedar. En Blai es va voler banyar al riu per fer-se passar la calor. I en el moment que es posava dins l'aigua, quina sort! Va veure com s'acostava un cocodril nedant. Boig de content, va esperar que fos davant seu i li va preguntar: què us agrada menjar els cocodrils? El cocodril no va respondre, però es va anar apropant cada vegada més i més fins que, nyec, li va mossegar el nas. I en Blai vinga a estirar cap una banda i el cocodril vinga
estirar cap a l'altre, fins que al final, plaf! En Blai es va poder alliberar dels queixals del cocodril que va marxar amb la panxa buida. Passat l'ensurt, en Blai va tocar-se el nas. Oh, oh no! S'havia tornat llarg i arrugat i es va posar a plorar. Fins al cap d'una estona no es va adonar que una serp se li gronxava damunt la trompa. Deixa'm sol! No veus que amb aquest nas tan llarg i tan lleig tots els altres elefants es riuran de mi? La serp, però, no li va fer cas i li va cantar una cançó molt bonica que el va animar i li va donar forces per tornar amb els seus amics. Va arribar a casa seva, els altres elefants van començar a riure-se. Quina cosa més llarga i més lletja que tens a la cara! Però en Blai ni se'ls va mirar. Va passar de llarg fins a arribar sota d'un dels arbres més alts i va allargar la trompa per collir la fruita més deliciosa de totes. Mentre se la menjava amb delit, els altres elefants se'l miraven amb uns ulls com unes taronges. Havien callat de cop. Enmig del silenci, es va acostar al llac i sense haver-se d'ajupir com tots els altres, còmodament va agafar aigua amb la trompa, en va beure un glop i es va refrescar el cos amb la que havia sobrat. Els altres elefants ara ja no se'n burlaven més, sinó que li demanaven com havien de fer per tenir una trompa tan llarga com la seva.
Molt senzill. Heu d'anar al riu i preguntar als cocodrils què mengen. I així ho van fer i van tornar tots amb una trompa nova de trinca. I per celebrar-ho van fer una gran festa en honor de l'elefantet Blai i van ballar tota la nit enllaçant les seves trompes. Aquí s'acaba, doncs, la llegenda del petit elefant curiós que, preguntant, preguntant, va canviar la vida del seu poble. Comparteixes el que has après al món, saps?